futur, perquè una de les coses de la campanya de la por és sempre, no us tindreu això, aquestes baixades catastròfiques d'un 40% del PIB, etc. La senyora Marta Espasa, ara els presento, esvairà aquests dubtes en la mesura que la seva sapiència li ho permeti, i per una altra banda, un cop sabem que el país és viable, li hem de definir un model econòmic. Sempre estem dient la crisi serà l'ocasió de canviar de model econòmic, reconeixent que aquest model econòmic no dona els resultats que voldríem. Bé, com es fa aquesta transició i cap a quin model hi hem de tendir? Sabeu que us vaig anunciar el Miquel Puig, però aquest senyor lamentablement s'ha fet un taco amb l'agenda i avui és en un altre lloc, i el senyor Modest Guinjoan amablement s'ha prestat a reemplaçar-lo, cosa que ens fa doblement guanyadors, perquè per una banda han treballat junts i per tant pot molt bé encarnar les idees de Miquel Puig que comparteixen, però a més tenim el seu propi bagatge. Abans de presentar-los, us anuncio el tema del mes que ve, que també s'escau en dia 9. Tractarem un tema polèmic. Defensa, país armat o país de pau? És a dir, aquesta famosa disjuntiva de si hem de tenir exèrcit o no, i si és ètic dir que maco és no tenir exèrcit sabent que hi ha exèrcits en el món que trauran les castanyes del foc quan calgui. Aquesta és la pregunta, tindrem també dos ponents, espero, clar, com que els convoco amb un mes d'anticipació, a vegades poden passar coses, en principi estan confirmats. El Jordi Armadans, el director de la Fundació per la Pau, òbviament per la versió pacifista, i el Miquel Sallarès, de l'Assemblea Nacional i director del Centre d'Estudis Estratègics. Sabeu que és el dissenyador dels Mossos d'Esquadra a Catalunya. Ell defensarà la versió armada, la versió de l'exèrcit com a garantia de seguretat. Bé, Marta Espasa, doctora en Economia per la Universitat de Barcelona, professora d'Hisenda Pública en la Universitat de Barcelona, experta en Hisenda, en dèficit fiscal. Per tant, en dèficit fiscal no és que li agradi el dèficit fiscal, és una de les denunciadores del dèficit fiscal, per tant, també de les famoses balances. I és investigadora de l'Institut d'Economia de Barcelona. Un dels seus últims llibres, ella publica habitualment en premsa i també fa llibres, és conjuntament amb la Núria Bosch, 12 arguments econòmics per la independència. Marta, i després presentarem el doctor Guinjoan quan sigui el seu torn. Marta, pots començar. Moltíssimes gràcies Patrícia per convidar-me a aquest acte i moltíssimes gràcies a tots vostès per assistir i espero no decebre les seves expectatives. Jo em centraré bàsicament, ja que tracto més el tema de sector públic, em centraré més en la viabilitat econòmica i el model de futur del que seria el sector públic. Bé, llavors, bàsicament el que intentaré amb aquest temps que ens han assignat és parlar de la viabilitat econòmica de la nova Generalitat com a futur govern d'un estat independent, quin seria el guany fiscal, quin impacte pot tenir això sobre l'activitat econòmica, és el que coneixem com a multiplicador de la despesa pública, i després l'impacte econòmic, que és molt important, sobre la capacitat del poder de decisió que tindria la Generalitat i que ara no té a l'hora de fer polítiques que afavoreixin el creixement econòmic. A partir d'aquí, òbviament, podem dissenyar un model de futur, que és el títol, i ens fem tota una sèrie de preguntes molt vinculades al que seria el sector públic, com seria quin nivell d'estat del benestar hauria de tenir una Catalunya independent, quin model d'administració pública i quin model d'administració tributària. Per acabar, fer una referència als possibles costos d'aquest procés d'independència, sobretot a curt termini, i acabar amb unes conclusions. En primer lloc, si Catalunya fos un estat independent, voldria dir que la Generalitat tindria capacitat per recaptar tots els impostos que es generen en el territori català. Però aquests impostos també haurien de servir per finançar tota una sèrie de despeses addicionals que s'haurien de crear
com són les estructures d'estat o altres tipus de despeses que en aquests moments encara les ve fent a l'Estat. En quant als ingressos addicionals, vam fer un estudi amb la doctora Núria Bosch i ho vam calcular per 6 anys, ja ho tenim, i el que hem fet és suposar que es mantenia els mateixos impostos i la mateixa pressió fiscal durant aquests 6 anys, des del 2006 al 2011, que són els últims anys que tenim dades fiables, dades liquidables de l'Estat. Llavors, si fem aquest senzill càlcul de quins serien els ingressos addicionals que tindria la Generalitat de Catalunya en aquest període, si hagués estat independent i si hagués mantingut la mateixa estructura fiscal, doncs podem veure que estem parlant bàsicament d'uns 50.000 milions d'euros a l'any. A vegades és 40.000, 45.000, però més o menys ens podem moure amb aquesta xifra. Dir també que la meitat són cotitzacions a la Seguretat Social. Les cotitzacions a la Seguretat Social, de fet, són els impostos més importants que actualment hi ha al sistema fiscal espanyol. Però bé, això serien els ingressos addicionals que tindria Catalunya com a estat independent. Però, òbviament, com els deia, no només tindria ingressos addicionals, hauria de fer una despesa addicional. Fem la mateixa hipòtesi, suposem que mantenim el mateix nivell de despesa i de serveis públics que l'Estat ha fet en aquests darrers anys i calculem quina seria aquesta major despesa que hauria d'assumir la Generalitat. Repeteixo, fent el que fins ara ha estat fent l'Estat. Bé, doncs si s'hi fixen a la part de baix ens movem al voltant entre uns 30.000 i 40.000 milions d'euros l'any. També la part més important és la despesa de la Seguretat Social, les despeses bàsicament amb pensions, que venen a representar al voltant entre uns 20 i uns 30.000 milions d'euros. Bé, si fem la resta, senzillament, els ingressos addicionals menys les despeses addicionals que hauria d'assumir el govern d'un nou estat català, el que veiem és, amb aquesta primera línia groga, que tots els anys la xifra és positiva, des dels 18.000, quasi 20.000 milions dels primers anys, fins als 5.000, 6.000 dels darrers últims anys, perquè, com vostès saben, en els darrers anys hi ha hagut un problema que els ingressos no han cobert les despeses i llavors l'Estat s'ha hagut d'endeutar molt fent dèficits molt importants. Si tenim en compte també l'aportació que Catalunya fa amb aquest dèficit de l'Estat, el que el professor Sala i Martín diu pagar amb Visa, perquè ho haurem de retornar, doncs llavors estem parlant que el guany de mitjana, el guany ja pagant totes les despeses, vindria a estar al voltant dels 15.500 milions d'euros l'any. Això, perquè es facin una idea, és al voltant d'un 44-45% del pressupost actual de la Generalitat. Això és guany, de mes a mes. Perdó, quin és el pressupost? El del 2013 es va liquidar amb 35.000 milions d'euros. Llavors, què es pot fer amb aquest guany fiscal? Doncs, òbviament, es poden fer moltes coses. Rebaixar els impostos. Actualment a Catalunya tenim el tipus impositiu més elevat de l'IRPF, que està per les rendes més elevades al 56%. Es pot incrementar la quantitat i qualitat dels serveis públics. Hem patit molt aquests últims anys amb les retallades, doncs es podria, òbviament, millorar amb 15.000 milions d'euros cada any. Construir noves infraestructures. No cal que els digui el problema que estem patint de competitivitat perquè encara no tenim el corredor del Mediterrani o els accessos del port i l'aeroport. Incentivar la investigació i el desenvolupament. També en aquests darrers anys la crisi ha fet que marxés moltes persones, ja no només poguessin captar talent, sinó que moltes persones talentoses que estaven a les universitats, recercadors, han hagut de marxar perquè aquí no tenien ni places ni cap mena de suport. I per tant, en aquests moments caldria poder-los tornar a retornar. O una altra possibilitat, òbviament, seria eixugar el deute de la Generalitat. Però a més hem de pensar una cosa, si creem noves estructures d'estat, això vol dir crear nova activitat. Pensin vostè en Madrid o en qualsevol altra capital, l'activitat que genera ser una capital d'un estat. Doncs això, òbviament, revertiria a Catalunya i es generaria nova activitat econòmica, augmentant l'ocupació i el PIB català. És l'efecte multiplicador de la despesa pública
altament conegut a nivell econòmic. I a la vegada és com una bola de neu. Si es genera més activitat econòmica, es genera també més bases imposables i això vol dir més recaptació impositiva mantenint els mateixos tipus impositius. Si es genera més activitat hi ha més renda i per tant més recaptació d'IRPF, hi ha més consum, més recaptació d'IVA, etc. Per tant, el guany fiscal, el que quantitativament podem obtenir de més és una realitat, però potser és més important el que seria la capacitat de poder decidir sobre les polítiques públiques, sobre les polítiques que influeixen en el creixement econòmic. Ara, actualment, les comunitats autònomes tenen molt poca capacitat de decidir sobre, és que pràcticament no tenen ni en el sector laboral, ni financer, fiscal molt poc, etc. En el moment en què la Generalitat a Catalunya fos un país independent, Catalunya podria assumir totes aquestes capacitats de poder establir les polítiques més adequades pel país. I això pot ser, òbviament, un increment, un reflex i un increment de l'activitat econòmica. Es podria dissenyar un nou estat del benestar, un nou model d'administració pública i un nou model d'administració tributària i sistema fiscal. Només dir-los que fins ara els governs espanyols, una de les coses que s'han caracteritzat és per una recentralització i per comptes d'optar, com fa anys es demanava, per exemple, d'una doble capitalitat, l'econòmica i la política, doncs no ha sigut així i el que s'ha fet és concentrar tot el poder econòmic i polític a Madrid. Només cal veure com estan dissenyades les infraestructures. És totalment radial, la de carreteres, la de ferrocarrils i la d'aeroports pràcticament. Per tant, el fet de poder canviar i dissenyar les infraestructures, el mercat laboral, el sistema financer, doncs ens pot donar una oportunitat molt important. I a la vegada definir un model de futur, i amb això vaig acabant, model de futur que hauríem de dir quin estat de benestar hauríem de tenir, quina administració pública i quin sistema fiscal i administració tributària. Pel que fa al nivell de benestar, si ens comparem amb els països que són més o menys semblants, tant en nivell de població com en nivell de PIB, de producció econòmica, serien, per exemple, Àustria, Bèlgica, Dinamarca, Suècia o Suïssa, i mirem el que ells gasten en percentatge del seu PIB, en educació, en sanitat i en pensions, veiem que Catalunya està molt per sota. I, òbviament, un camí a seguir, doncs pràcticament ho diu el quadre, és a dir, si ens volem semblar als països, aquests països com a referent europeu, hem d'invertir més en aquestes funcions de l'estat del benestar. I això ho podem fer perquè tenim aquest guany fiscal d'entrada, que més o menys ve a representar el 8% del PIB. També l'administració pública. Fins ara tenim una administració, un element important del creixement econòmic és la qualitat de les institucions i una institució bàsica és l'administració pública. Fins ara l'administració catalana ha seguit molt el model francès i pot ser el moment ara, pot ser l'oportunitat de canviar i de canviar aquest model tan burocràtic per una administració molt més àgil, molt més eficient, basada sobretot en dos criteris, que seria el d'autonomia, s'ha de donar autonomia a les diferents unitats de gestió i a la vegada rendiment de comptes. Així és com funcionen els països nòrdics i els països anglosaxons, que són també uns models que ens permeten emmirallar-nos. I finalment, pel temps que tinc, un nou model de sistema fiscal i administració tributària. Fa una setmana aquí el senyor Joan Iglesias presentava el seu llibre de la seva Hisenda per Catalunya. Bé, el sistema fiscal també s'ha de replantejar, però el sistema fiscal ha de ser homogeni amb la Unió Europea. Tampoc podem inventar-nos nous impostos, etc. És a dir, hem de tenir l'estructura que té qualsevol país de referent. Un IRPF, un impost de societats, un IVA i uns impostos especials i les cotitzacions a la Seguretat Social com a estructura bàsica d'aquest model de sistema fiscal. El que passa, i com saben, és que a Espanya i a Catalunya també tenim un nivell de pressió fiscal
el que paguem d'impostos en relació al que produïm, el PIB, molt baix, al voltant del 33%. Però, en canvi, tenim els tipus impositius més alts dels països europeus, sobretot amb impost sobre la renda, també en societats. Llavors, com s'explica? Doncs una de les explicacions més clares és el nivell d'economia submergida. Tenim un nivell de frau molt important. Comparat amb aquests països que els deia abans, doncs Catalunya se situa al 22,3% del PIB, segons els diferents estudis, quan Àustria és el 8%, Bèlgica el 17%, Dinamarca el 13%, Suècia el 14% i Suïssa el 7%, o quasi bé el 8%. És a dir, que ens queda molt per recórrer amb el tema del frau fiscal si ens volem assemblar amb aquests països i, per tant, això encara generaria més ingressos. Ara bé, com s'ha d'estructurar l'administració tributària? Doncs també, si volem ser una societat més moderna, hem de canviar el patró i, com deia, amb això estic d'acord amb el Joan Iglesias, hem de canviar la filosofia i la cultura de l'administració tributària. L'administració tributària ha de tractar els contribuents no com a delinqüents, sinó com a clients i, per tant, els ha de facilitar el fet de poder liquidar els impostos. Hem d'establir unes normes clares. Hi ha d'haver seguretat jurídica, no pot ser que facis una consulta a l'administració tributària i tardin mesos en contestar-te, perquè això genera molta inseguretat jurídica que espanta les inversions perquè no tenen un marc estable sobre el qual poder decidir. Llavors, és molt important canviar aquest sistema i anar per un sistema pel qual estan treballant els països nòrdics i els països anglosaxons també, que sempre són els pioners amb els temes de l'administració, ja sigui tributària o administració general. També seria molt desitjable i, òbviament, si Catalunya acaba sent un país independent, haurà de ser així, que hi hagi una cooperació entre l'administració tributària de Catalunya i l'administració tributària de l'Estat i les altres administracions tributàries d'Europa, perquè estem en un marc europeu en el qual les interrelacions econòmiques són molt elevades i, òbviament, si volem que hi hagi una tributació justa, doncs hi ha d'haver una facilitat d'informació, etc. Interconnexió informàtica, això no costa, això és un tema tècnic, interconnectar informàticament les bases informatives de les diferents administracions tributàries. Dotar de recursos humans suficients a l'administració tributària i fer una tasca de pedagogia també cap als ciutadans per millorar la nostra moral fiscal que en aquests moments tenim. Bé, i per anar acabant, només hi ha, en quant al tema de quins costos pot tenir tot aquest procés d'independència, cal dir que els costos en els processos d'independència són a curt termini i el tema, la independència és un canvi estructural històric i que, per tant, no podem dir i l'any que ve què passarà? És que no es pot valorar a tan curt termini. Hem d'intentar analitzar què és el que succeirà a mig i llarg termini. Els processos d'independència no són fàcils, però són factibles. N'hi ha hagut i en els últims anys a Europa hi ha molts exemples. I de què dependrà els costos? De l'actitud que hi hagi entre Catalunya i el govern central, bàsicament. Si és una actitud cooperativa, tot és molt més fàcil i senzill. Si és una actitud de confrontació, doncs els temes seran més difícils, complicats, i hi haurà costos per les dues bandes, no només per un. També hem de tenir en compte que hi pot haver molts elements que intervinguin en aquesta negociació, des de com repartir el deute públic, quina serà la pressió internacional, quina serà la pressió ja directa de la Unió Europea, de la zona euro, perquè a ningú li interessi que hi hagi un conflicte i una inestabilitat dins de la pròpia Unió Europea. I, per tant, el que cal és una qüestió política i sembla que si s'actua d'una manera racional, doncs s'intentarà evitar qualsevol conflicte per evitar que les dues bandes hi surtin perdent. Per tant, i concloent ja aquesta breu primera entrada, dir que la posició econòmica de Catalunya fa que d'entrada no hagin de tenir greus problemes per ser un estat amb unes finances públiques viables,
que la creació d'un nou estat portarà guanys fiscals importants, que permetrà o pot permetre millorar l'actual estat del benestar, que pot ser una oportunitat, i això és molt important, ha de ser un moment també per canviar, ja que ens ho replantegem i ja fem aquest canvi estructural, s'han de replantejar moltes qüestions i per tant ho hem de veure com una oportunitat i que serà decisió dels catalans com creem aquest nou estat. I hauríem d'evitar reproduir l'actual estructura administrativa de l'Estat i fer i buscar, innovar, modernitzar tot el que és l'administració pública i entre elles també l'administració tributària. I dissenyar un nou marc regulador en el laboral, fiscal, financer, etc., que s'adequi, senzillament que s'adequi millor a la realitat i a les necessitats de Catalunya i poder fer polítiques pròpies. Com els deia, és un canvi històric i, per tant, estructural que ho hem de valorar, sobretot, a mig i llarg termini. Bé, i aquesta seria la meva intervenció fins ara. La meva primera. Moltes gràcies, molt clara, sobretot, molt esperançadora, molt exigent. I no serà menys el doctor Modest Guinjoan. Sí, us heu d'anar canviant mentre els presento perquè és tancat l'estri del PowerPoint. Bé, doctor en Econòmiques també, havia estat professor, ara en aquest moment no ho està exercint, és membre del soci de la consultora Barcelona i Economia i és responsable del sector d'Economia i Empresa de la PIMEC, cosa que és important. M'interessen dues coses d'ell especialment. Una frase repetida: no hi ha cap argument econòmic per no marxar d'Espanya, que és seva. És a dir, si ens quedem a Espanya serà per altres raons, però no hi ha raons econòmiques per no marxar. I l'altra és que és una de les persones que es bandit molt el tabú del famós boicot. Això ho ha fet en un llibre que es diu Sense Espanya, en el qual demostra que la incidència d'un possible boicot polític sobre els productes catalans seria absolutament insignificant en el PIB català. Ara, si vol, ens ho explicarà una mica millor. Però també amb el Miquel Puig va escriure un llibre sobre el model econòmic, que és el que ens interessa avui, que es deia Com Àustria o Dinamarca, és a dir, el vell projecte català secular de ser un petit país eficient com els del nord d'Europa. Em sembla que estem en això. La meva pregunta és, fa molt temps que se'n parla, veiem que, malgrat això, el model antic persisteix, és a dir, que encara estem entrampats en el turisme, que encara estem buscant la següent bombolla, això és molt típic de l'economia espanyola, estem dintre d'aquesta rutina, ara volen que el turisme sigui una bombolla, això crea dinàmiques especulatives, és a dir, crea una economia malalta, una economia de baixa qualitat, i la baixa qualitat també es reflecteix en el mercat laboral. Avui dia els nostres joves amb talent i formació han de marxar perquè el mercat no els absorbeix. Doctor Guinjoan, què en fem? Bé, farem alguns apunts al voltant d'aquesta pregunta que és realment de profunditat i no és fàcil de resoldre, però bé que crec que hi ha un acord bastant unànime en el sentit que el model productiu existent en l'actualitat no té un recorregut que ja ha demostrat fins on podia arribar i ha mostrat també moltes limitacions i que el país té musculatura per fer altres coses diferents de les que ha fet. Per tant, farem algun apunt al voltant d'aquest tema en la meva intervenció. Aquesta intervenció sobre la viabilitat econòmica i model de futur, la part relativa al sector públic ha quedat tocada per part de la Marta Espasa, per tant, queda absolutament ben tocada, no tinc res a afegir-hi, però sí que vull fer unes reflexions al voltant del model de societat i el model d'economia que permetria una Catalunya-estat, una Catalunya independent. Jo crec que avui en dia ningú posa en qüestió que la primera part de la pregunta de la conferència que se'ns ha proposat ningú no la posa en dubte. Catalunya seria una economia viable, seria un estat viable econòmicament i això avui en dia ningú no ho pot pràcticament argumentar en contra. Hi ha
musculatura, hi ha empresariat, hi ha sector exterior, hi ha unes estructures i infraestructures que permeten aquesta operativa. Aquest és un país que podria ser un país normal i corrent i, a més, reforçada l'acció de l'Estat per una situació que milloraria ostensiblement, per tant, l'acció pública es podria veure reforçada. El tema de la viabilitat, per tant, jo crec que està fora de discussió, fins i tot, si després en volem parlar una mica, en la hipòtesi d'algun boicot comercial, per exemple, que podria tenir alguna incidència en el període transitori en què tot aquest procés en el que estem posats tingués alguna incidència. Després ho podem comentar, però si de cas és un apunt que el deixem per després i seria assimilable en qualsevol cas. Hi ha persones que pensen que la independència ho solucionarà tot per ella mateixa. Estan equivocades. La independència per ella mateixa no soluciona res, és un canvi d'estatus polític. El que és rellevant no és preguntar si ho solucionarem tot, sinó que el que és rellevant és preguntar si podem viure millor, si podem tenir millors nivells de benestar i millors nivells de progrés. Aquesta és la pregunta clau a partir de la independència. Això és el que ens interessa. Quan ens preguntem, ens demanem quin model de futur per a aquest país, jo crec que no podem parlar de models, no podem parlar d'un model perquè hi ha tants models que podríem agafar de referència com països existeixen al planeta. No existeix un model únic. Els models descansen bàsicament en dos pilars, sobre com s'entén la societat i com s'entén l'economia. Sobre aquesta base es formulen les polítiques públiques, el sector privat fa la seva feina i és tot plegat un sistema en què si tu toques una peça n'has de tocar una altra. Si tu toques un impost, baixes els ingressos d'un impost, els has de pujar d'un altre. Si baixes tots els ingressos has de canviar les polítiques, etc. Per tant, és una variable sistèmica que afecta també el sector privat i no podem parlar d'un model, sinó de molts models de referència, tants com països hi ha. Podem citar els models anglosaxons, que descansen molt en la competitivitat de les empreses, en l'individualisme. Podem parlar del capitalisme adaptat per economies que no són democràtiques, com pugui ser la Xina, que és un model que no té res a veure amb el nostre. Podem parlar d'economies socials de mercat, que són models més propers als nostres, i és aquí on crec que nosaltres hem de posar l'èmfasi per proximitat des de molts punts de vista. Les dues grans qüestions sobre el país que volem crec que són les dues següents. En primer lloc, amb quina cohesió social volem que operi aquest país una vegada sigui un estat. El país, Catalunya, fins al moment, ha donat mostres de ser un país amb voluntat inclusiva, amb voluntat de no deixar al darrere els més desvalguts. Hi ha una voluntat, des del punt de vista social i sociològic, reconeguda, de que l'Estat no pot deixar arraconats a les persones que tenen menys capacitats. Això jo crec que hi ha un acord bastant general per tota la societat i probablement aquesta dimensió de la societat probablement continuaria així en un estat independent i potser fins i tot es podria reforçar. I la segona gran qüestió és amb quin perfil competitiu. En aquest àmbit del perfil competitiu, si en l'esfera social la societat catalana ha mostrat unes certes preferències al voltant de la igualtat d'oportunitats, de no deixar gent enrere, de tenir cohesionat, en l'àmbit competitiu els registres que tenim de referència són realment bastant més febles. Per què? Bàsicament perquè és on s'ha notat més les mancances que ha tingut aquest país en la seva etapa autonòmica. Fonamentalment, quines mancances? Doncs recursos insuficients. Els diners que tenim no són suficients per abastar ni la cohesió social ni tampoc per abastar les necessitats d'un perfil competitiu que poguéssim tenir in mente. En segon lloc, tenim competències insuficients. Podem fer el que podem fer. La Generalitat pot arribar on pot arribar amb les polítiques científiques, amb la política industrial, amb la política universitària, amb la política de R+D, pot arribar a on pot arribar. I això és limitat. Per tant,
això és una restricció sota la que ha operat aquest sistema de l'estat autonòmic a casa nostra. I darrerament tenim un afegitó, que és que, a part de no tenir diners i no tenir competències, a més tenim l'afegit de que tenim un estat que en moltes decisions juga en contra, va en contra. Vostès diran, molt bé, i vostè quin model proposa? Doncs miri, jo, aprofitant que vinc a substituir avui el Miquel Puig, i que a part d'amic, és també coautor amb mi d'un llibre que la Patrícia hi ha fet referència, que és Com Àustria o Dinamarca, la Catalunya possible, que la van publicar el 2013, i se'n van fer 4 edicions, i després l'any passat el van publicar en castellà també, i va per la primera edició. En aquest llibre el que nosaltres fèiem era imaginar de quina manera es podria concretar un estat català en diferents dimensions. No només de la viabilitat econòmica, que la tractem al començament, sinó amb aspectes concrets, com poden ser les estructures d'estat, com ara l'educació, la sanitat, les pensions, etc. Nosaltres no entrarem en tot aquest detall, jo només els hi faré una petita referència a manera introductòria i quan parlem dels països que nosaltres vam agafar de referència són els que vostès tenen en pantalla. 8 països que en el llibre anomenem CAT8. Són Àustria, Bèlgica, Dinamarca, Finlàndia, Noruega, Països Baixos, Suècia i Suïssa. Què tenen aquests països que els facin atractius? A part que tenen una dimensió relativament semblant a la nostra, excepte Holanda, que és més que en doble en població, però la resta estan compresos entre 5 i 10 milions d'habitants. Amb alguns d'ells a nivell territorial hi ha una gran afinitat, addicionalment. Són països, a més, que pertanyen al nostre àmbit geogràfic de referència. Són països europeus, són països que responen al perfil d'economia social de mercat a la que fèiem referència anteriorment. I són països que ens interessen bàsicament també per un motiu de caràcter pràctic, que és que són països d'èxit contrastat. Són països que tenen una tercera part de l'atur que tenim nosaltres, són països que tenen uns nivells de deute baixíssims, són països amb uns índexs de desigualtat social dels més baixos del món, són països competitius, etc. Aquests països ens interessen perquè, a més, són rics. Són rics. I són competitius, la qual cosa vol dir que poden continuar sent rics. Ens interessen per aquests aspectes pràctics. I també perquè aquestes dimensions que jo deia de la cohesió social i la competitivitat la tracten d'una manera que per nosaltres és molt interessant. Jo ara no els hi donaré cap informació relativa a les estructures d'estat perquè hi ha fet referència d'alguna manera la Marta Espasa, però els hi diré simplement 2 coses. L'agència tributària, els cossos de seguretat, la justícia, l'administració pública, els serveis d'intel·ligència i fins i tot l'exèrcit que nosaltres defensem que n'hi hauria d'haver, tot això són estructures d'estat que estan o embastades o que seria fàcils de posar-les en marxa. No hi ha ni obstacles competencials per part del país, ni tampoc fer-ho de la manera que ho necessitaria un estat tindria obstacles de caràcter econòmic que no fossin relativament fàcilment assolibles. Per tant, no ens hi entretinguem i afirmem que aquestes estructures d'estat són possibles des d'aquesta doble vessant, organitzativa i econòmica. Des de la perspectiva de les infraestructures, tampoc no m'hi estendré, però només voldria apuntar que tenim estructures ferroviàries, tenim capacitat logística, tenim infraestructures viàries de connexió amb la resta del món, tenim infraestructures aeroportuàries i tenim infraestructures de telecomunicacions que, salvant alguns petits defectes, gestionades amb interessos de la perspectiva catalana, gestionats des de la perspectiva d'estar al servei del país, amb pocs esforços d'inversió i posant molt d'èmfasi en la gestió, aquestes infraestructures estarien al servei no només de la població, sinó que estarien al servei del sistema productiu. Com ho fan aquests 8 països als que fem referència? Doncs bàsicament tenen plantejats 2 grans objectius. El primer d'ells ja l'he dit abans,
Per ser ric s'ha de ser competitiu. I aquests països tenen posat entre cella i cella que han de tenir estructures productives competitives, estructures empresarials, i tot el sistema d'acompanyament de les estructures empresarials ha d'afavorir la competitivitat de l'economia. I també són països profundament preocupats per la cohesió social. Són països que els preocupen les diferències socials i estan destinant grans quantitats de recursos a assegurar igualtat d'oportunitats, meritocràcia, etc. Com s'ho fan aquests països per abordar aquests objectius de competitivitat i de cohesió social? Amb competitivitat, molt ràpidament. Països que cuiden l'exportació, cuiden el capital humà, l'educació, com a eina productiva, cuiden la investigació i, sobretot, la transferència de tecnologia. Tenen relacions laborals que es caracteritzen per la flexiseguretat, flexibilitat amb seguretat, per adaptar-se als canvis dels mercats. Tenen concertació, sistemes de concertació, amb participacions sindicals. Tenen una cosa molt important, paguen salaris alts. Per què? Doncs perquè el model productiu en el que descansa amb activitats de valor afegit alt, que en els mercats internacionals, perquè són molt exportadores, ho posen en valor i, per tant, es poden pagar salaris alts. Són països on hi ha eficiència pública, també al servei de la competitivitat. En definitiva, són països que són rics i tenen potencial de progrés. La cohesió social, com la cuiden i com l'aconsegueixen? Establint mecanismes de protecció social, a casa nostra insuficients en aquests moments. Donant prioritat al sistema educatiu. És una de les grans eines de la inclusivitat. Una de les grans eines de la inclusivitat. Donar oportunitats a tothom. Aplicar la meritocràcia. Parla per ell mateix. Polítiques actives d'ocupació i no tan assistencials. Serveis públics de qualitat, transparència política, i tot això, vostès diran, tot això val diners. Sí, val diners. Val diners. Tenen una pressió fiscal més alta. Agregada. No vol dir individual, perquè, entre les altres coses, l'economia submergida té els nivells que abans ens ha apuntat la Marta Espasa. El model econòmic i social d'aquest país hauria d'anar orientat més enllà del predomini que han tingut els paletes i els cambrers al llarg d'aquests últims anys, que ha estat un predomini segurament que excessiu i que quan han fallat aquests sectors hem patit tots, i hauríem d'afegir la intel·ligència, la innovació, i hauríem d'afegir amb allò amb el que ens podem distingir. Si volem competir amb salaris xinesos o salaris indis o salaris magribins, estem abocats al fracàs. Per què? Perquè vindran magribins, vindran xinesos i vindran indis a fer aquestes feines. No tenim futur. Hem d'afegir una nova dimensió en aquesta economia que sigui la del coneixement, que n'hi ha molt i lamentablement no està prou aprofitat. I vaig acabant la meva intervenció, perquè estic en el quart d'hora, em sembla, pràcticament, amb una reflexió final sobre els models de futur. Si Catalunya esdevé independent, tindrem dos grans avantatges. Un és que ens traurem l'espina de la dignitat, de la indignitat a la que estem, diguem, abocats al llarg dels darrers anys, i això té un valor emocional i sentimental, si vostès volen. Un es ressarceix, d'alguna manera, del maltracte que sent. Hi ha gent que no ho sent, això, però hi ha molta gent que en sí. Per tant, aquesta espina probablement ens la podríem clavar. I l'altra és més pràctica, i l'ha apuntat també la Marta Espasa, que és que no només tindríem més diners, que no està mal, això de tenir més diners, però no és el més important, tenir diners. El més important és tenir la llibertat per seleccionar les polítiques que fas. El més important és poder dir aquest model social que tinc, el vull reforçar, doncs que les persones que
no tenen llum i no tenen la insuficiència energètica, en aquestes persones jo les vull assistir. Perquè crec que no hi ha d'haver en aquesta societat gent que tingui aquesta mancança quan tota la resta de la societat la pateix. Aquesta llibertat hauria de ser automàtica, però no la tenim en aquests moments. És més, va en contra, la tenim que va en contra. La llibertat de decidir polítiques. Polítiques orientades cap a l'emprenedoria i cap a l'empresariat. La Marta ha citat el corredor mediterrani, és un exemple típic. Polítiques en l'àmbit de la transferència de tecnologia, o fins i tot polítiques en els àmbits curriculars universitaris i el sistema competencial i la meritocràcia aplicada a les universitats, que pateix uns dèficits notables, es podria millorar en petits passos. I la transferència de tecnologia, si vostès conviden un dia el senyor Mas Colell, els dirà que amb pocs diners i amb poques disposicions aquest país tindria el sistema de ciència de primera que té, el podria facilitar que passés a transferir-se cap al sector productiu, que és la gran mancança que té. En definitiva, doncs, dignitat i sobretot llibertat d'elecció de les polítiques. Quines condicions, al meu entendre, hi hauria d'haver per l'èxit d'aquest país i perquè sigui atractiu viure-hi en el futur? Hauria de ser, per definició, un model inclusiu, en línia amb el que ja hem comentat abans. Hi ha col·lectius que no s'han de deixar enrere ni han de crear marginalitat. Aquesta és una societat, fins a un cert punt, solidària i al mateix temps, si ens emmirallem en els països nòrdics, que és el que nosaltres fem tota hora, efectivament és inclusiu, però també és exigent. L'administrat, aquell que està protegit, també se li exigeix de la seva part el reconeixement i l'esforç quan convé. El subsidi, perquè sí, pràcticament no existeix. Existeix el subsidi perquè l'altra persona, la que subsidiària, mira de fer els esforços per modificar la seva situació. Això, per exemple, en situacions d'atur. Hi ha moltes altres situacions que s'aplica aquest criteri. Per tant, generosos i exigents. I sent, en definitiva, inclusius. La segona gran condició d'èxit. Aquest país necessitaria, tant per la cohesió social com per la competitivitat, un sistema institucional de qualitat. L'ocasió de fer-ho és magnífica. Però un país on hi hagués coses que afecten el sector dels negocis i el funcionament de les preses de decisions polítiques. Una divisió real de poders, per exemple. Que hi hagués rendició de comptes per part dels empleats públics. Que hi hagués transparència, que hi hagués lluita contra la corrupció, que s'apliqués la meritocràcia, que l'administració generés confiança, que fos un aliat, etc. Tot això que sembla tan de calaix, s'incompleix sistemàticament en la nostra pertinença a l'estat espanyol. Tindríem una ocasió de fer-ho millor. El consens en l'àmbit productiu, el consens dels agents enfront del repte de la competitivitat. Grans reptes necessiten grans acords. Aquest país, que ha descansat en turisme i en construcció, necessita el gran repte de modificar el seu sistema productiu cap a activitats de més coneixement. Això requereix un consens en tota regla per part dels agents. Sindicats, empresariats i govern que han de fer d'això, haurien de fer d'això, un projecte de país, un repte total. I grans reptes necessiten grans respostes. Dels països nòrdics, el que nosaltres hem estudiat, n'hem après que normalment se n'han sortit quan han tingut grans dificultats i han sumat esforços entre tots. I també caldria un consens sobre els mínims que hauria de tenir l'estat del benestar en línia amb el que ja he comentat abans. Senyors i senyors, la independència per ella mateixa no és una garantia d'èxit. També es pot fer malament. La independència és una garantia d'oportunitat de tenir èxit, que no és poca cosa. En aquests moments és hora de full de ruta, sembla, si els partits polítics, si l'esfera política s'arriba a posar d'acord sobre el tema, que esperem que sí, però també és hora de concrecions per part dels partits polítics sobre els models de societat que ells tenen en mente. I
Per què volem un país nou amb aquesta cohesió i amb aquest model competitiu? Doncs no per solucionar-ho tot, com he dit abans, perquè sí, podrem ser lliures, però sobretot siguem pràctics. Vostè, senyor polític, que ens portarà la independència, em pot dir en què canviarà el nostre benestar i el dels nostres fills? Moltes gràcies per la seva atenció. Bé, tenim... Fent una síntesi molt sintètica i molt ràpida, tenim el repte de transformar en projecte col·lectiu aquest objectiu de tenir un país competitiu, inclusiu, intel·ligent i ben administrat. És a dir, si aconseguim avançar en aquest camí, tenim feina, i això també és divertit, és a dir, el fet de no tenir-ho fet és divertit, ens posa reptes. Ara jo els faré algunes preguntes, després donarem la paraula ràpidament. Una pregunta a la Marta. És a dir, aquesta viabilitat s'inscriu, és a dir, aquesta viabilitat que has explicat molt bé i l'has deixada gràficament explícita, s'inscriu en un moment d'una economia trontollant a Europa, a la Unió Europea, a la zona euro, que alhora s'ha transformat en unes retallades en l'estat del benestar, és a dir, hi ha hagut missatges dient que l'estat del benestar era inviable. És que fer països sense benestar, sense aquesta condició inclusiva, no seria un benefici social. És a dir, si canviéssim aquest model, per contra hem de canviar el model productiu. És a dir, com afectaria el context aquesta viabilitat de Catalunya en el sentit que les economies estan tan relacionades? Preocupa això? No, perquè actualment ja estem dins d'aquest context. Llavors, el context aquest d'austeritat, que també s'està posant ara molt en entredit, perquè austeritat suposa una contracció de l'activitat econòmica pública i privada. I per tant, actualment ja hi ha moltes persones, molts economistes, moltes inclús institucions que estan posant en qüestió el tema de l'austeritat. Per tant, el que cal és d'alguna manera garantir una qualitat de les institucions, ja siguin fiscals perquè poder recaptar al màxim fent l'esforç que creiem o que ens dotem i gastar-ho de la millor manera. És a dir, jo crec que l'austeritat s'ha d'entendre amb un sentit pràctic i amb un sentit real. No cal fer la millor estació de metro pel millor arquitecte. És a dir, hem de fer una estació de metro que funcioni. I així amb tot. I amb la despesa pública hem de ser molt curosos perquè són ingressos de tothom. És a dir, i per tant canviar austeritat per responsabilitat. Sí, totalment. Responsabilitat, rendiment de comptes, fixar-se uns objectius clars, que moltes vegades jo crec que la majoria de gent ens hi posaríem d'acord, perquè el que volem és treure tot aquest entramat, tota aquesta superficialitat i ens hauríem de quedar amb el que és realment important, amb formació, educació, una sanitat adequada, no el millor hospital psicodèlic, no, senzillament que hi hagi uns bons metges i que ens curin i que tinguem els millors tractaments. Amb les universitats el mateix, no podem permetre que se'ns en vagi tanta gent a fora, perquè és una inversió que s'ha descapitalitzat en 3 anys, un esforç de molts anys. Bé, doncs hauríem de recuperar-los i hauríem de canviar. Per tant, austeritat per austeritat no, el que hi ha d'haver, com deies, és una responsabilitat amb tot el que és la gestió pública, tant de l'àmbit de la despesa com de l'àmbit de l'ingrés. I això els països nòrdics, perdona, això en saben. No, ara en parlarem un moment de model. No hi ha un risc que es tendeixi a privatitzar com exigeix el sistema capitalista del benefici, de privatitzar, per exemple, el servei de sanitat? Si no corre aquesta brama per Europa, no està introduint-se aquest concepte, del qual jo crec que ens n'hem de defensar, és a dir, que hem d'exigir que els serveis bàsics siguin públics, accessibles, universals i gratuïts? Sí, els serveis públics han de ser d'aquesta manera i de fet no hi ha de moment cap model que diguin que un sistema privat és millor que un públic. És a dir, tot depèn de com estigui gestionat aquest servei. I de fet també hi ha sanitat privada que funciona bé i hi ha sanitat pública que funciona bé. Llavors el que cal és buscar el model que optimitzi aquesta qüestió.
I això al final ho acabarem decidint entre tots els catalans, quin tipus de model, si molt amb serveis molt privatitzats o molt consorciats o no, o més públics, perquè el sector públic també té uns problemes a vegades d'ineficiències. Si logréssim canviar aquests problemes d'ineficiències, trauries arguments a tots aquells que defensen la privatització. I per tant jo crec que hem d'abogar, però això és una opinió meva, per aquí, per reforçar el sector públic amb totes les seves dimensions i donar-li de màxima eficiència, que avui en dia no està en aquests nivells. Molt bé. Una pregunta. Perdona que insisteixi amb el boicot, que en el teu llibre quedava molt clar, però una noció que veig que jo mateixa la tenia equivocada. O sigui, quan parlem de Catalunya i exportacions, quins són els percentatges de consum intern a Catalunya, d'exportació cap al mercat espanyol i d'exportació cap al món? Perquè coneixent aquests percentatges també veiem quins són el percentatge vulnerable a un boicot. Òbviament els catalans no ens farem boicot per haver-nos independitzat. Hem de distingir dues magnituds que de vegades poden cridar a confusió. Una és l'import de les vendes de les empreses i l'altra és el valor afegit que generen les empreses. És a dir, la venda és la xifra de vendes que inclou les compres i el que tu hi has afegit de valor. Les compres poden venir d'arreu del món i, per tant, el valor afegit l'han generat a la Xina, a França, a Holanda, etc. El que interessa és el valor afegit que es genera en el sistema productiu català. Doncs el valor afegit generat pel sistema productiu català, a quins mercats va? Doncs un 60% va al propi mercat català. Un 21% va al mercat espanyol, això amb dades del 2005, i un 19% va al mercat internacional. Però durant la crisi ha crescut molt. Durant la crisi ha crescut els mercats internacionals i probablement, amb tota seguretat, hi ha hagut un sorpasso, per entendre'ns, dels mercats internacionals sobre el mercat espanyol. Aquesta és una pregunta. Per tant, un 60% més un 21 o un 30 estaria assegurat i seria invulnerable en el sentit que són exportacions, etc. I l'altre, el vulnerable, que és la venda espanyola, cada vegada ocupa menys pes en l'economia catalana i, per tant, n'estem defensats. Aclarit això, en aquesta transició de model tenim suficient empresa o bé tenim suficient esperit emprenedor els catalans per canviar de model i deixar de tenir cambrers i paletes i passar a tenir empresaris i investigadors, innovadors? A veure, suficient empresa en aquests moments jo crec que ha quedat amb la crisi una mica de pauperada l'estructura empresarial. Hem de ser francs. Hi ha hagut un procés de desindustrialització i de tancament d'empreses que ha descapitalitzat empresarialment una mica el país i en canvi ha sobrecapitalitzat amb activitats que no eren tan interessants des d'una perspectiva estratègica. Per això se salva en tres elements importants. L'un és que hi ha capital humà en aquest país. Hi ha gent formada. Alguns han de marxar, però de la mateixa manera que marxen poden tornar. I si aquí som capaços de generar activitats interessants des del punt de vista del coneixement, no només aquests tornaran, sinó que, i això també seria un objectiu, captaríem intel·ligència d'altres països. Per tant, tenir aquest capital humà és fonamental, i el tenim. Dos, tenim emprenedoria, tenim capital humà emprenedor, tenim gent amb ganes de crear empreses. Per sort, en aquest país és un país d'emprenedors, és a dir, el perfil del país, el perfil competitiu del país, la vocació del país és privada, és d'iniciativa privada. Fins i tot per manca de poder. Probablement, però potser també per raons d'eficiència. El sistema de concertació hospitalària, el sistema de concertació educativa, és un sistema relativament singular en el context europeu. I de moment que el sector públic, en alguns casos, en comptes de pagar funcionaris, paga escoles perquè li presti els serveis, probablement hi ha un càlcul d'eficiència.
La prova és que els resultats que s'obtenen en un sistema i en un altre són bastant equivalents. I, per exemple, el sector sanitari, els registres sanitaris de salut que té aquest país estan entre els millors de tota Europa. Hi ha llistes d'espera, sí senyor. Haurien de ser més curtes, sí. Però som sants, tenim uns índexs de mortalitat baixos, una esperança de vida tremenda, etc. en el context europeu. Bé, torno al fil conductor. Tenim capital humà, tenim empresariat i tenim o tindríem un estat que s'hi posaria de cara. Vol dir que la rutina espanyola ens contamina molt, aquest tipus d'actituds? La rutina espanyola... Que en som molt presoners? Ni que sigui perquè ho sentim, és a dir, ara en aquest moment, per exemple, s'està hipervalorant el turisme com un actiu de part del govern espanyol, com si es perseguís una bombolla? Bueno, és un error de percepció espanyol i probablement també català. Vull dir, avui en dia s'estan promovent més hotels a la ciutat de Barcelona, probablement amb una falta de visió estratègica al voltant del paper que ha de tenir el turisme. Per tant, això també ens ho hauríem de començar a mirar i ho hem de posar al damunt de la taula. Estem contaminats per aquesta rutina. Segurament que sí. No tenim un estat que va a favor i que va en contra en la mesura en què l'exemple arquetípic de l'AVE, un tren supersònic que ens porta als llocs d'una manera rapidíssima, entre punts, perquè els que hi ha entremig els veuen passar només, que afecta el territori, que val allò que vostès no es poden imaginar, que els ingressos que genera no serveixen ni tan sols per pagar els costos operatius. No la inversió, no, la inversió l'hem pagat entre tots, entre Europa i nosaltres. No, els costos operatius, el consum d'electricitat, el manteniment de la màquina, els revisors, etc., no generen diners suficient per mantenir-ho. Mantenir, ho poso a tall d'exemple, mantenir aquestes inversions a l'any 2015 com a prioritàries, desestimant inversions que des de la perspectiva productiva estan completament justificades, com pugui ser el corredor mediterrani, és un pecat que a nivell europeu no s'entén i que espero que la Catalunya independent, quan ho siguem, això ho corregeixi de soc arrel. Molt bé. Una altra pregunta per la senyora Marta Espasa. Ens diuen sempre, amb el nivell d'endeutament de Catalunya, que és realment una conseqüència de no poder administrar els recursos que generem, com fem la transició cap a aquesta viabilitat econòmica i fiscal? Perquè, clar, què fem amb tots aquests diners que, entre altres coses, els devem a Espanya en aquest moment? Bé, en aquest moment Catalunya, la Generalitat té un deute, però que si fos estat independent... A veure, la Generalitat té un deute, però els catalans tenim el deute que té la Generalitat i estem assumint la part del deute de l'Estat. Quan a vegades es posa sobre la taula de que si Catalunya s'independitzés hauria d'assumir una part molt important del deute espanyol, la pregunta és que ara no l'estem assumint. Sí, no, l'estem pagant. L'estem pagant igual. El nivell d'endeutament que tindria una Catalunya independent dependrà molt de com sigui el procés de negociació. Si és un procés de negociació acordat, cooperatiu, doncs probablement Catalunya s'aporti al voltant, no sé, segons els estudis que hi ha i algunes experiències internacionals, al voltant del pes que representa el PIB ve a ser pràcticament un 19% d'aquest deute. Si no hi ha acord, el deute en aquests moments el té l'estat espanyol i per tant no tindria per què assumir-lo. I el deute públic de Catalunya seria el de la Generalitat més el de les corporacions locals. I el de la Generalitat com el gestionem? Sent que la partida d'interessos d'aquest deute pràcticament és la tercera, diguem-ne, per volum en el pressupost de la Generalitat. Ja, però en el moment en què, si tu ets independent, doncs òbviament aquell guany fiscal pot anar a finançar una part del deute i a refinançar-lo. És a dir, la Generalitat ara per ara té un endeutament que deu ser al voltant d'un 30% o així, si no recordo malament. Per tant, és perfectament assumible. Si s'ha d'endur la part del deute que li correspon a l'Estat, doncs bé, estaríem en una situació com la que té Espanya o com la que té altres països. L'important amb el nivell de deute també no és tant la càrrega, que ho és, sinó la capacitat de retornar-lo. I en la mesura en què siguem capaços de generar activitat econòmica,
i que es pugui recaptar i tenir guanys suficients per amortitzar aquest deute, doncs és factible, com pot ser factible a França o a altres països que tenen un nivell similar. Molt bé. Patrícia, jo voldria fer un apunt al voltant d'aquest tema, molt breu. Sí, Fa 15 dies van presentar al Col·legi d'Economistes un estudi al voltant del rating, de la qualificació que tindria el deute sobirà català en el cas d'independència. Actualment el deute català és un bo escombraria. No el comprin, perquè no té cap qualificació solvent. Amb una Catalunya independent pujaria, dintre de l'escala de graons que tenen, pujaria 7 graons i passaria a ser un deute per invertir-hi. Per què? Perquè al darrere hi hauria un estat solvent. Crec que és una dada que és molt rellevant. I l'última pregunta abans de donar pas al nostre auditori és un intangible. És a dir, al moment que es produís la independència hi hauria una puja de l'autoestima, de la dignitat, deies, jo diria de l'entusiasme col·lectiu, que seria un valor econòmic, és a dir, seria un moment podria traduir-se en millor resposta econòmica, més responsabilitat, més participació, etc. Perquè hi hauria, òbviament, almenys en una part molt consistent de la societat, entusiasme. Això és economia ficció, però jo personalment, amb els anys que porto de contacte amb el món empresarial que ha estat continuat i veient l'afinitat que hi ha en línies generals en l'empresariat, almenys el petit i mitjà, al voltant d'aquest projecte de país, jo diria que la responsabilitat fiscal potser milloraria una mica per part de tothom. Si hi haguessin canvis en el sistema organitzatiu de la fiscalitat, en les actuacions en la cohesió social, si això del dèficit energètic de les famílies, que és un pas de bona voluntat, això no s'ho carreguessin d'un plomasso com han fet. Actuacions d'aquest tipus jo crec que reforcen la complicitat entre l'Estat i l'administrat. I això, en la mesura que millorés, jo crec que el nivell de corresponsabilitat dels agents seria més gran. Per entendre'ns, jo també per la meva experiència veig més possible un consens entre agents empresarials i sindicals i estat català a Catalunya, que té una estructura econòmica i social més homogènia que la resta d'Espanya, que no pas que aquest consens es produeixi amb grans acords a la resta d'Espanya. I això seria positiu. Molt bé. Una última pregunta, ja que s'ha esmentat el PIMEC. Tenim empreses massa petites? Ens cal tamany? Sí, cal que augmentin. Cal que augmentin de dimensió. Han de créixer? Sí, han de créixer, per agafar més musculatura, per sortir a mercats internacionals. Tenim una estructura d'empreses que resulta un pèl reduïda, però això no es canvia d'avui per demà. I l'última, Marta, si Espanya finalment vetés Catalunya a la Unió Europea, un estatus com el de Suïssa donaria que vol dir que no és membre de la Unió Europea però té tots els tractes comercials, etc., donaria la viabilitat que necessitem? Sí. De moment, fins que solucionem. Sí. Suïssa és un estat que té uns acords de bilateralitat comercials amb la Unió Europea. Que no cal unanimitat, per tant no existeix veto. I que, per tant, és que avui en dia pensar que Catalunya quedaria aïllada de la Unió Europea amb els interessos econòmics de grans empreses, no espanyoles, catalanes i europees, doncs no té molt de sentit. I es podria signar un acord bilateral de comerç, com el que té Suïssa, que a més també té l'acord de Schengen. Per tant, no només de mobilitat de béns i mercaderies, sinó també de capitals o de persones. Per tant, òbviament, si Catalunya queda fora de la Unió Europea per un període temporal, sempre hi ha una possibilitat de firmar un acord bilateral o entrar a l'espai europeu econòmic europeu, etc., per solventar-ho. És a dir, la Unió Europea també és molt pràctica. Ara en aquests moments no s'hi posa molt, és un tema intern, etc., però el dia en què si passa això
passi a estar a l'agenda dels països i dels governants europeus, el que menys els interessa a tots és que hi hagi un greu problema d'inestabilitat econòmica. Llavors, ho poden revestir de moltes maneres. Una és signant acords d'aquest tipus que no requereixen la unanimitat i que contentarien més o menys a tots. Molt bé. Donem la paraula a vostès, pregunteu el que vulgueu. Un moment que vindran al micro. Aquí, ja tenim la primera mà i acabem de seguida perquè no tenim temps fins a 2:15. Havia aixecat... mira, sí, aquest senyor i després el senyor Carreras. Sí, no es tanto unas preguntas como unas reflexiones que espero que sean de utilidad. Unas exposiciones como las que se han hecho, pues me parece lógico que se hagan en los términos, si tuviéramos